L'Ajuntament ha presentat avui un seguit de mesures per intentar reduir en els propers 3 anys un 20% els morts en accident de trànsit i un 16% els ferits greus. Tot això durant els propers 3 anys. Una accidentalitat a Barcelona que té les següents xifres que ara ens explicarà la Laura Oliver. Laura, bona nit. Bona nit. Doncs si anem a repassar aquestes xifres i anem a fixar-nos primer, en primer lloc, l'evolució dels accidents del trànsit, del nombre d'accidents de trànsit des del 2013 fins al 2018. En alguns casos tenim xifres d'aquestes any, les que portem aquest any. En qualsevol cas, el que veiem són xifres molt altes. Partíem el 2013 amb més de 8.600 accidents de trànsit i veiem com una xifra que augmenta fins al 2017, han assolit més de 9.300 accidents. 2018 hi ha hagut una davallada, però en qualsevol cas, si veiem aquesta escala, doncs és creixent, de més de gairebé, podríem dir, uns 600 accidents de més. Això sí, el que podem dir és que la gran majoria d'aquests accidents, més del 98%, si no m'equivoco, doncs són accidents lleus, ferits lleus, podríem dir, i per tant nosaltres ens hem volgut fixar en aquest cas en els ferits greus i en aquells que han mort. Anem a analitzar primer els ferits greus, perquè si veiem a la mateixa escala, veiem com va aconseguir disminuir fins als 192 ferits greus l'any 2016, hi ha un repunt el 2017 que baixa, però es manté lleugerament semblant a aquest any, el 2018. Passem doncs dels 260 fins als 238 ferits greus en accidents de trànsit a Barcelona. I avui l'Ajuntament també ha donat xifres del que presumeix o el que vol aconseguir fins l'any 2022, que aquí ho veurem. S'ha marcat l'objectiu que, com a màxim, l'any 2022 hi hagi, com a molt, 167 persones que resultin ferides greus aquí a Barcelona. És l'estimació que calcula que es podria aconseguir. I anem a fer això mateix, però amb les persones que han resultat mortes arran d'accidents de trànsit des del 2013 i fins ara. Perquè si ho veiem aquí, que quan es desplegui ara aquest gràfic de barres, podrem veure com va disminuir, va així graduant any rere any, partíem de 22 morts al pic l'any 2014, 31. Amb 31. Sí que és cert que l'any 2016 s'aconsegueix reduir fins a les 12 víctimes mortals al 2017. Sí, en qualsevol cas, el 2018 torna a créixer i en el que portem d'any, aquests 11 mesos de 2019, ja són 19 les víctimes mortals per accidents de trànsit a Barcelona. Són les que hem pogut veure. En qualsevol cas, també, de la mateixa manera que les persones ferides greus, l'Ajuntament també s'ha marcat que com a màxim l'any 2022, aquí ho veiem, hi hagi 17 víctimes mortals per accidents de trànsit a Barcelona. Evidentment, l'Ajuntament ha insistit avui que l'objectiu són víctimes zero, però treballa doncs, en aquest llindar, podríem dir, de com a molt assolir aquestes 17 víctimes mortals. I anem a fer, ens aturem aquí, perquè hem volgut veure quin tipus de víctimes mortals hi ha a Barcelona, quina predomina. Ens fixem, per exemple, en els vianants, veiem aquesta evolució que disminueix fins que el 2016 es produeix aquest pic de 16 vianants morts, segueix disminuint, però malauradament l'any 2018 també va tornar a créixer lleugerament aquesta xifra de vianants morts. I més avancem perquè, per exemple, també ens hem volgut fixar a la bicicleta, els ciclistes. Aquí veiem, de fet, els ciclistes només registren 2 anys dades, que són l'any 2014, aquí amb un ciclista que resulta mort a Barcelona, i el 2016, aquí en veiem 3. En total, aquests 6 últims anys, 4 ciclistes que han mort als carrers de Barcelona doncs, per accidents de trànsit. La resta es mantenen a 0. Les motocicletes, les motos, els motoristes, doncs podríem dir que és el col·lectiu doncs, més afectat, més nombrós en les morts per accident. Aquí estem veient com estem parlant de xifres altes de 15 morts alguns anys, es disminueix l'any 2016, però veiem com hi ha un cert repunt aquest any, l'any passat, l'any 2018. I l'últim en el que ens hem fixat són els turismes, perquè si el despleguem veiem com similar a la bicicleta, són xifres força baixes, en qualsevol cas el que veiem que el 2014, tant 2014 com el 2015, el que sí és que són 3 morts per 3 turistes, 3 conductors de cotxes, tant el 2014 com el 2015, és a dir, 6 morts. I abans d'acabar, fem un últim apunt, perquè hem volgut comparar Barcelona amb altres ciutats destacades importants d'Europa. I el que veiem és que la xifra, això és un mort per cada 100.000 habitants, i el que veiem és que Barcelona és la tercera ciutat a nivell europeu amb la xifra més alta, molt per darrere de Roma, que té 4,26, però en qualsevol cas, doncs, Barcelona és la tercera en el rànquing. Déu-n'hi-do.